què faria jo sense les meves amigues i amics, Són la família que esculls. I jo tinc molts bons amics i amigues. Les estimo molt i ells a mi. Soc molt amiga dels meus amics. Però també m'agrada molt fer amistats noves. Voleu ser els meus amics? Us busco ara mateix al Facebook i ens fem amics. Això intercanvia Facebooks i ja amigos para siempre. Però per què serveix el Facebook? Doncs per mantenir-te en contacte amb les teves amistats i compartir coses. Saps com s'hauria de dir al Facebook? Com? Xafardeig-book. El Facebook només serveix per xafardejar i per veure la vida dels altres i comparar-la amb la teva, que sol ser molt menys apassionant, ja t'ho dic ara. I quan algú que coneixes està de bajón i fot una parrafada d'aquelles que ho deixen a tot, te la llegeixes amb morbo. Digues que no. Sí que va bé per avisar-te dels aniversaris. I algú que fa 6 mesos que no hi parles, li dius felicitats, com si el dia abans us haguéssiu estat prenent unes birres. Home, va! Doncs a mi m'agrada tenir tants amics. Si són molts, no ho són. Amics pocs i bons. Al teu voltant pol·lula gent, però no són amics. Són vampirs. Què dius, vampirs? Et xuclen, busquen coses de tu, i tu sense saber-ho els hi dones. Potser la teva energia, que els escoltis, que estiguis per ells, o potser només que hi siguis. Et xuclen el més important que tens, el temps. Això si no busquen coses pitjors. Va, dona, va, exageres. I les amigues, quan ensumen la sang o es veuen entre l'espàs i la paret, es mostren com el que són, enemigues. I te la claven per l'esquena o et deixen venuda. Fes-me cas, no te'n refis de ningú. Vaja, ni de tu. I de tu? Sí que em puc refiar? Tu ets jo i jo sóc tu. Per això. Doncs no, millor que no te'n refis. Val. Jo ho segueixo, Espera, que una mica de raó té. No et pots refiar de gent amb qui no has compartit mitja vida. Els amics necessiten temps per arrelar-se. No coneixes a una persona fins que no t'has menjat 1 quilo de sal amb ell. Però si jo menjo gairebé sense sal. Tot i que soc molt salada, jo. Doncs imagina't les vegades que has de menjar amb una persona abans d'arribar-lo a conèixer. La veritat és que alguna decepció sí que he tingut. L'amistat està sobrevalorada. Doncs jo no podria viure sense els meus amics íntims. Ei, he dit amics, No penseu malament. A veure, nena, que avui dia això de biquini vol dir que te l'emportes al llit. Hola, sempre molt pensada, No, jo vull dir aquells amics als que ho expliques tot. A ningú li expliques tot. I ho fas perquè penses que si els hi expliques tot potser deixarien de ser els teus amics. Sí, aquí hi ha molt que parlar d'això. Em deixeu que faci una mini enquesta, és que li he agafat el gustín. A veure, estimat públic, un home i una dona poden ser només amics? Aixequeu la mà els que penseu que sí. Mira quin cudasso li he donat a l'anar a aixecar la mà a la mà i la dona que tasca. No, si ja, el problema no són els amics. El problema són els que es fan passar per amics i en realitat fan conxorxes. Que fan què? Coi, conxorxes. A mí me hablan más sencillo. A ver, ¿la conchorcha qué es? No ho sabeu? Ni idea, vamos. Potser algú del públic tampoc ho sap. No? Espera. Ei, nena, saps el que m'han dit? Que aquella ja no li cap el vestit, que s'han creixat, O ves que no l'hagin deixat prenyada. caram, què dius? Potser que sigui cosa del veí. Si es veu bon noi. No et dic que no, potser és que ho estan massa. Conxorxes, que tu i jo som amigues. Destrossa, tu digues que algú queda. Conxorxes, rumors i capelletes. Conxorxes, les fem homes i dones. Ei, i ja saps el que m'han fet, que hi ha qui diu que m'han deixat prenyada. Tu
passat amb l'empanada. Que cruel que ets, tan sols per engreixar-me uns gramets. No facis cas, això és la gent que parla per parlar. Conxorxes, que tu i jo som amigues. Destrossa, tu digues que algú queda. Conxorxes, rumors i capelletes. Conxorxes, les fem homes i dones. Però, nena, tu ara amb què em surts? Que sí que aquella noia t'ha venut. Diu que ets fatal, pitjor que les notícies de Ràdio Nacional. Que s'han cregut, que jo l'he vist deixant a tothom verd. Caram, què dius? Explica més detalls, soc tot orelles. Conxorxes, que tu i jo som amigues. Destrossa, tu digues que algú queda. Conxorxes, rumors i crepalletes. Conxorxes, les fem homes i dones. Conxorxes.